Gràcia és un dels districtes més variats i diferents de la ciutat. Hi ha barris amb molta densitat de població i d'altres que en tenen menys. El mateix passa amb l'oci i la restauració, que en unes zones hi ha molta oferta i en d'altres gairebé no n'hi ha. Per adaptar les necessitats dels veïns a la realitat, s'actualitzarà el pla d'usos que pretén regular els establiments del districte. L'Ajuntament de Barcelona ja l'ha aprovat inicialment i ara és el torn dels ciutadans. Tindrem un període de 3 mesos d'exposició pública i sobretot de debat veïnal. En aquest període es farà un procés participatiu, que farem conjuntament amb les entitats i amb la plataforma creada. El nou pla d'usos divideix el districte en diferents parts. A la Vila de Gràcia el pla continua vetant l'obertura de bars i restaurants nous i com a novetat incideix en restringir també l'obertura d'albergs i residències juvenils. A més, s'ha trobat un nou fenomen que cal regular perquè afecta a l'espai públic. No es podien obrir més bars i més restaurants, la gent ha obert el que es podia obrir, que eren els menjars per emportar, però que té aquesta conseqüència, que és que ens omple les places de gent menjant. Per contra, el pla d'usos pretén ampliar tots els equipaments culturals i esportius d'aquesta zona sud. En canvi, als barris de la part alta del districte es flexibilitza l'obertura d'establiments de tot tipus. També als districtes de Sants i Sant Martí s'està treballant en el pla d'usos per conciliar l'activitat dels comerços amb la qualitat de vida dels veïns. S'han suspès les llicències d'activitats de concurrència pública al Poble Sec i a la Rambla del Poble Nou.